El misteri de la mort d'Antoni Gaudí encara perdura a l'Eixample. L'atropellament per un tramvia fa iniciar un joc d'escapada de creació recent. Es juga en grups de dues a sis persones, s'entra dintre d'una sala, es tenen 60 minuts de temps per aconseguir resoldre un misteri, és anar trobant pistes, resoldre un misteri per aconseguir tornar a sortir d'aquesta sala. Es tracta d'una partida en viu, una modalitat de joc que cada vegada té més adeptes. Els successos entorn la mort de Gaudí donen els elements necessaris per aconseguir tramar una història de misteris per resoldre. Gaudí feia cada dia el mateix camí. Anava de la Sagrada Família fins a la plaça Sant Felip Neri i tornava caminant pel mateix camí. Per tant, era molt fàcil seguir els seus moviments. Ah, uh, també diuen que el conductor del tramvia va deixar de treballar el dia següent o la setmana següent i no va tornar a treballar mai més, com si li haguessin pagat un sou de per vida. Ah, uh, llavors, nosaltres aquí fem una mica el joc, expliquem una mica la base real de la història i ens apuntem a la llegenda, perquè és més divertida, i diem que si en Gaudí potser portava una relíquia a la butxaca. Objectiu del joc del Gaudí, anar a veure i intentar recuperar la relíquia. Estem tot el rato mirant què està succeint a dintre de les habitacions per si és necessari ajudar el grup, donar-los alguna pista per poder-los empènyer cap a la resolució del misteri. Si no la necessiten, millor. Resoldre el misteri té com a premi la satisfacció d'haver conegut i participat en un dels fets històrics de l'arquitecte de la Sagrada Família.